Ahora pasan al opción número 2, dictado clásico. Il y a la possibilità per les fans de s'arrestar, quand direi, al cap de 32 minuts. E il y a també la possibilitat per els joves de s'arrestar al cap de la segunda partida, al cap donc de 46 minuts de mai. E los adultes, naturalment, faran la totalitat. Mais los pitjors o els joves han el dret també, se volen, de fer la totalitat del text, que fa al total 155 minuts. Comenci a tornar per llegir la totalitat del text. Acorrai, mas un fais de qüestions metafurables, qu'eren devenguts los hortaliers habituals, de qu'eren aquelles experimentacions que devion demorar secretos, perquè el Ministeri de l'Interior e pas lo de l'Agricultura. Men calió saupre un pau mai. Me rementavi que hi havia de portalets din lo cledat que en rodo las parcelos. N'hi havia almenys 3, tutis barrats. E en mai d'acord, m'aviseri que hi havia un aran crancut e un fial electrificat al sud de la cledo. Ara bé, se ne recorderi que al fons de la parcel·la del Bernat, lui ragundis havien fet de tunos per passar sulla barradura e s'han acquerre d'hortalissos a gratis. I aneri e traperi aquells traucasses, pla amagats din lui bartasses al fons de l'hort. Era possible de s'hi endrallar e al pres de m'enfangar passeri din l'hort. E aquí s'acaba la dictada. Ara vau tornar a prendre, donc, da passet, mut per mut. Acorrai. Acorrai, virgule. Mas un fais. Mas un fais de questius. Acorrai, mas un fais de questius metafurabul. Metafurabul. Acorrai, mas un fais de questius metafurabul, dos punts, qu'eren devenguts los hortaliers habituals. Qu'eren devenguts los hortaliers habituals. Punt d'interrogació. Torni a prendre aquella primera frase. Acorrai, mas un fais de questius metafurabul, qu'eren devenguts los hortaliers habituals. De qu'eren aquellos, de qu'eren aquellos experimentacions, aquellos experimentacions que debion demorar secretos. De qu'eren aquellos experimentacions que debion
demora secretos. Punt d'interrogació. Perché? Perché lo Ministeri dell'Interior, perché lo Ministeri dell'Interior e pas lo dell'Agricoltura, perché lo Ministeri dell'Interior e pas lo dell'Agricoltura. Punt d'interrogació. Així, els pitjors, si volen, se poden arrestar i poden també continuar. Anant a la línia. Men calió saupre, men calió saupre un pau mai. Men calió saupre un pau mai. Punt. E anant a la línia. Me rementavi que hi havia de portalets. Me rementavi que hi havia de portalets din lo cledat. Me rementavi que hi havia de portalets din lo cledat que en rodo las parcelos. Me rementavi que hi havia de portalets din lo cledat que en rodo las parcelos. Punt. Ni havia almenys tres. N'hi havia almenys tres. Punt. Totes barrats. Totes barrats. Punt d'exclamació. E, virgula, en mai d'acord, e, virgula, en mai d'acord, virgula, m'aviseri que hi havia un aran crancut. Un aran crancut et un fial électrificat. Que hi havia un aran crancut et un fial électrificat al som de la cledo. Al som de la cledo. Punt. Així, els joves han la possibilitat de s'arrestar, i els pitjors també, i tot el món ha també la possibilitat de continuar amb els adultes per aquell 13è partido. Donc, a la línia. Ara ves, me recorderi che, ara ves, virgula,
mi ricordai che, virgola, al fons de la parcella, al fons de la parcella del Bernat, alla vez mi ricordai che al fons della parcella del Bernat, virgola, lui ragundis, alors de ragundis, sabes lo que es, habes lo retrato del ragundi aquí daré. Mi ricordai che al fons della parcella del Bernat, lui ragundis abbiano fait de tunos. Abbiano fait de tunos per passare sus la barradura. Lui ragondis abbiano fait de tunos per passare sus la barradura e sana querre d'hortalizos a gratis. Aquí lui ragondis. Per passare la barradura sus la, perdón, per passare, scusatemi, per passare sus la barradura e sana querre d'hortalizos a gratis. Anche la frase sveleu un po' lungo, la torni prene, a me la puntuazione. Alla vez, virgola, mi ricordai che, virgola, al fons della parcella del Bernat, virgola, lui ragundis abbiano fait de tunos per passare sus, gius, la barradura e sana querre d'hortalizos a gratis. Punt. E anas alla ligno. I aneri. I aneri e traperi. I aneri e traperi aqueles traucasses. I aneri e traperi aqueles traucasses. Virgola. Pla amagats i aneri e traperi aqueles traucasses, virgola, pla amagats din lus bartasses. Din lus bartasses al fons de l'hort. Al fons de l'hort. Punt. Pla amagats din lui bartasses al fons de l'hort. Punt. Ero possible de si endrallar. Ero possible de si endrallar. E, virgola, era possible de si endrallar e, virgola, al prez de menfanga, virgola,
passeri din l'ort. Al prezzo de menfanga, virgulo, passeri din l'ort. Punt final, aquí s'acabó la dictado.